Pere Rovira nasqué a Vilaseca de Solsina l'any 1947 i actualment resideix al Picat. És un dels grans noms de la lírica catalana actual. Artista auster i exigent, ha publicat diversos poemaris excel·lents, així com volums d'assaig. El text que avui us en llegim és extret de la seva novel·la L'amor boig, publicada l'any 2007. La primera nit vam entrar a l'habitació bevent-nos amb un del xampany que ens quedava a l'ampolla. La Clara havia fet el llit amb uns llençols sedosos, de color de marfil, i amb una vànova de color granat que havia volgut comprar, perquè sota la vànova els llençols encara farien més joc amb el caoba. Em va dir que abans es dutxaria, que no volia estimar-me amb cap rastre del món vell, i quan em vaig quedar sol vaig tenir un atac de timidesa. No sabia si esperar-la despullat o fora o dins del llit, i sobretot pensava que no sabria fer la cosa del món que més volia fer. M'havia imaginat mil vegades entrant en el cos de la Clara, i, per imaginar, no em destorbaven els detalls, però ara, de prop, els detalls manaven i la meva inexperiència era una burla que em feia sentir ridícul i m'humiliava. La Clara va tornar embolicada amb una tovallola i amb una aureola de perfum fresc que semblava l'olor natural que feia la seva pell morena, brillant, encara humida. Jo m'havia assegut al llit i només m'havia tret la camisa. Es va seure al costat meu. Em va fer un petó a la galta i em va dir: «Saps que tinc una mica de por?» «De què?», vaig preguntar des del fons de les meves cabòries. Va aixecar-se rient, es va treure la tovallola i me la va tirar a sobre. «Com que de què? I si ara no t'agrado?» «I si no t'agrado jo?», vaig replicar apartant la tovallola. Estava dreta davant meu, nua, quieta, somrient, amb una llum de desig a la mirada obscura, oferint-me el cos. Vaig decidir que era un estúpid assegut allí, encara mig vestit, i vaig acabar de despullar-me. Ella es va acostar i vaig abraçar-la, sembrant-li petons golosos pels pits, i quan m'alçava per besar-li la boca, vaig gemegar dolçament, deixant-se caure sobre el llit. Vaig posar-me damunt d'ella, borratxo de bellesa, encegat, volent entrar dintre seu, però amb una suau pressió de les mans a les espatlles, va demanar-me que baixés a llepar-la, i vaig obeir, àvid i maldestre, potser fent-li mal. Apartant-se, va girar el cos, lliscant sobre la vànova, fins que amb la boca va trobar-me el pubis, i em va recórrer l'engonal, amb llepades mínimes, pujant cap al ventre, amagant-se'm de seguida entre les cuixes, i després va petonejar-me el sexe i m'ensalivava el gran i me'l xuclava. I jo no podia més, i la boca de la Clara va apoderar-se de tot el membre, mamant-me, llepant-me'l, i vaig sentir que un crit blanc em creixia des de la gola cap al plaer que esclatava i em feia esclatar a mi i al món. I la Clara va empassar-se aquell bram líquid, sense abandonar la carícia, però alentint-la, fins que va ser una suavitat quasi immòbil sobre el sexe buit i completament feliç. La música de la carn també neix als dits i als llavis, però se sent només per dintre, ofídica, callada, llisca cap al cor i al pensament, i els inunda d'un oblit dessagnat. I després, només som la corda daurada que ens va dels peus al cervell, com un corrent elèctric que esmorteix tots els impulsos perquè pugui apoderar-se de nosaltres la bellesa de l'últim acord del plaer.